Gràcies. Senyoria, quan vostè vulgui. Gràcies, president. Bon dia, senyories. Vinc a defensar aquesta secció jo en lloc del meu company David Torres, perquè l'única esmena que ens ha quedat viva és la de la creació de l'Agència Valenciana de Canvi Climàtic, una agència que veiem necessària, que està proposada dins de la llei, de la modificació de la llei forestal, i aquesta esmena donarà suport, recolzament financer a l'agència. Hi ha una part que ja es va aprovar i ara queda el gros de l'agència, és l'esmena 58, amb una dotació pressupostària d'1 milió d'euros. 1 milió d'euros que permetria aconseguir portar endavant l'objectiu de l'agència, que és dotar-la de la capacitat de verificar el compliment, coordinar els esforços de manera transversal per part de tota l'administració. Aquesta agència, la llei forestal, proposa que es cree baix de presidència, baix del més alt nivell de decisió política de la Generalitat Valenciana, primer per a demostrar que l'administració valenciana es compromet de veres amb el repte més gran que afronta el nostre planeta, que és la lluita contra el canvi climàtic, però també perquè entenem que és el president el que ha de vetllar per el compliment d'uns acords als quals el nostre país s'ha adherit ja a nivell internacional. Nosaltres considerem que cal dotar-la dels mitjans humans suficients per a poder afrontar aquesta tasca i cal també poder desenvolupar projectes que després facin els treballs d'adaptació i mitigació que demana la lluita contra el canvi climàtic. Hem d'adaptar-nos en agricultura, ramaderia, però també en transports, també en infraestructures, també en gestió de residus. Hi ha moltíssimes fases de la nostra actuació com a administració en la que s'ha de treballar i és per això que som conscients de la quantitat, de la ingent quantitat de treball que queda per fer i trobem que el milió d'euros que els demanem per a començar a treballar pot ser una xifra important, però que després haurà de reforçar encara més en els anys el treball que duem a terme. Els científics estan cada volta més d'acord que el canvi climàtic està arribant amb una velocitat molt major de la que es pensava quan es va firmar el protocol de Kyoto i, de fet, en París s'ha ratificat i en la cimera dels caps d'estat de la setmana passada es va ratificar encara més la necessitat d'actuar amb una celeritat molt major de la que es preveia i no veiem que fins ara s'hagi fet ni en l'estat espanyol ni en la Generalitat Valenciana. Considerem que s'ha d'actuar ja i si no posem els mitjans necessaris, tant humans com per a desenvolupar els projectes, això serà un bla, bla, bla al que la gent està acostumada i que nosaltres no pensem participar. Per això demanem el recolzament dels grups d'aquesta cambra per a demostrar que passem del bla, bla, bla als fets. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. A aquestes esmenes exercirà el torn en contra el il·lustre diputat José Muñoz. Gracias, presidente. Bueno, nosotros seguimos en la línea que mantuvimos en la comisión a la hora de debatir las enmiendas parciales. Entendemos que la lucha contra el cambio climático es uno de los grandes retos del siglo XXI y es cierto que la Administración Central no ayuda a este respecto y creo que los teóricos líderes mundiales que deberían abanderar esta lucha contra el cambio climático, en este caso el presidente de los Estados Unidos, tampoco ayuda, más bien al contrario en este sentido. Para este Consejo, la lucha contra el cambio climático, además, es una realidad que es palpable. Ahora vemos que hay noticias que abren los periódicos y los medios de comunicación, ya no únicamente desde el punto de vista de la temperatura del planeta, sino también desde el punto de vista de la contaminación. Lo estamos viendo hacía pocas semanas en la propia ciudad de Valencia había un problema muy importante respecto a la contaminación, que evidentemente
uno de los factores que aseguraban todos los expertos era precisamente este cambio climático, que ya es una realidad y al que tenemos que afrontar desde las instituciones y desde los poderes públicos, creemos que tiene que ser una de las prioridades para este Consejo. Ahora bien, pensamos que el instrumento jurídico, ya lo dijimos en el momento de la propia... el instrumento jurídico, ya lo dijimos en el momento de la comisión de las enmiendas parciales, creemos que no es el más adecuado que se cree una agencia vía enmienda a una ley de presupuestos. Esta enmienda, que quedaba viva, como bien ha dicho usted, lo que hace es dotarle de los medios económicos suficientes para que esta agencia tenga viabilidad en tanto recursos materiales y humanos para poder desarrollar su actividad. Entendemos que el instrumento jurídico más adecuado no es la presentación de una enmienda a la ley de presupuestos. Entendemos que lo correcto desde un punto de vista jurídico sería establecer una ley de creación de agencia, como hemos hecho en otras cuestiones, ya sea la Agencia de Innovación, ya sea la Agencia de Emergencias y de Seguridad y Respuesta a las Emergencias. Pero en cualquier caso, teniendo en cuenta que el objetivo es compartido tanto en este caso por el Grupo Parlamentario Podemos como por el Grupo Parlamentario Compromís y el Grupo Parlamentario Socialista, pues nosotros en esta enmienda vamos a ser coherentes con la línea que seguimos en la comisión de las enmiendas parciales y vamos a proceder a la abstención a la hora de la votación. Gracias. Muchas gracias, señoría. Senyor Beatriz Blasco, té vostè la paraula per a replicar al senyor José Muñoz. Sí, gràcies. Vostè està demanant un compromís al més alt nivell de l'Estat, però el seu partit, que és qui comanda en aquesta autonomia i qui té la presidència, no vol recolzar una proposta que ja està introduïda en una proposta de llei que lo més probable és que s'aprove en el mes de febrer. Aleshores, si anem a crear l'agència en la llei la proposta de modificació de la llei forestal i el que he sentit és que la major part de grups estem a favor de la creació de la llei de l'agència a través d'aquesta llei per ara, perquè és el primer instrument que tenim per a poder fer-ho, i ja que el seu govern no ho ha fet, nosaltres almenys ho hem proposat a través d'aquesta llei, no tenia sentit crear la llei crear l'agència a través de la llei forestal i no dotar-la del pressupost necessari per al primer any, perquè aquesta agència naixerà en el mes de febrer del 2018, el més probable. Aleshores, el que ha de fer el Consell després és establir de quina forma s'organitza l'agència, i això es pot fer per decret perfectament si vostès tenen la voluntat de fer-ho. El que no podem és estar demanant al senyor Rajoy el compliment dels objectius i després el senyor Puig no fer el que li pertoca així en la Comunitat Valenciana, perquè el canvi climàtic no depèn de Madrid, depèn de totes les autoritats municipals, autonòmiques, estatals i internacionals. Per això nosaltres, allà on estem demanant el més alt grau de compromís per part de tots els partits, i trobem que el Partit Socialista no pot tindre un discurs d'entendre que aquest problema és un problema que s'ha de resoldre ja i després no posar les eines i les mesures necessàries per a que això es complisca. Per això nosaltres els demanem una altra volta, encara estem a temps, per favor, recolzen la creació de l'agència que via normativa es crearà en la llei forestal. Nosaltres estem posant tot el que podem per a fer-ho. Ara la pilota està en la seva teulada. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria. I passem la pilota al senyor Muñoz per a que la jugui. Senyor Muñoz, té vostè la paraula. Bueno, yo repito lo que le he dicho en mi intervención inicial. Compartimos el fondo y la necesidad de que haya de que se configure como prioridad la lucha contra el cambio climático. Pero por una cuestión de coherencia en ese sentido, a la hora de la creación de agencias, este Consejo, por una cuestión de ser rigurosos a la hora de establecer la creación de nuevos organismos que evidentemente también generan un gasto en la administración y que requieren de una seguridad jurídica a la hora
establecerse y de configurarse, entendemos que el instrumento jurídico más adecuado para la creación de una agencia siempre es la aprobación de una ley. Lo hemos hecho así en otras cuestiones, desde la Agencia de Innovación, lo decía, la Agencia de Seguridad y Respuesta a las Emergencias. En definitiva, pensamos que esa es la manera correcta desde un punto de vista jurídico y desde un punto de vista instrumental para poder proceder a la creación de agencias. Ahora bien, se lo decía, compartimos el fondo de la cuestión, compartimos la preocupación de esta situación que ya se produce respecto al cambio climático y compartimos la prioridad de que esta lucha contra el cambio climático sea uno de los ejes fundamentales de este acuerdo del Botánico, de este Gobierno del Botánico. Por tanto, teniendo en cuenta esa complicada disyuntiva, pues creemos que lo más adecuado en este momento es proceder a la abstención respecto a la votación de su enmienda. Muchas gracias, señor Muñoz. La Junta de Manró. Bueno, passem al següent punt.